El femení torna a la competició després d'un cap de setmana de descans. L'equip de Joan Bacardit juga davant el Sevilla amb la voluntat d'iniciar una bona ratxa de resultats. Per la seva part, l'Espanyol B visita el camp del Villarreal, segon classificat i clar candidat a l'ascens. El juvenil A, que comença a agafar confiança, té una sortida complicada a les Illes Balears. El primer equip femení juga diumenge a les 12 davant el Sevilla, un rival directe en la lluita per la permanència. L'equip de Joan Bacardit necessita començar a sumar resultats positius. El tècnic espanyolista confia en que l'equip mantingui el nivell mostrat en els últims compromisos de Lliga. Si veiem l'equip de les últimes 3 jornades, estic convençut que anirem allà i guanyarem, però al final també crec que no és el mateix jugar contra el Sevilla en tot el respecte que tenir davant l'Atlètic Club o al Llevant, que les jugadores vulguis o no estan molt més concentrades per les jugadores que tenen al davant, i espero que això no ens passi factura, almenys que no ens passi com el dia del Màlaga. El filial blanquiblau, que ha encadenat 2 derrotes consecutives, s'enfronta al Villarreal B, un conjunt que lluita per pujar de categoria. Gallego avisa que l'equip de la Plana és el que té més talent individual de la categoría. Bueno, para mí posiblemente el equipo que mejor juego hace de los rivales y que está ahí por méritos propios, o sea, no porque haya pillado una racha buena, es que si va a estar todo el año luchando por la primera posición. Y encima en su campo y vienen de perder, por lo tanto es un reto muy bonito. Bueno, a ver si somos capaces allí de eso, de intentar quitarle el balón, de ser protagonistas nosotros, de jugar lo que nosotros queremos y que se tengan que defender más ellos que nosotros. Amb bones sensacions afronta el seu partit davant el Manacor el juvenil A de Moisés Hurtado, que ha sumat els últims 6 punts en joc. El tècnic considera que el seu equip està més a prop de trobar l'equilibri desitjat. Todavía es pronto para ver una mejoría, pero bueno, sí que respecto de partidos anteriores sí que se ha visto más paciencia a la hora de madurar las jugadas, menos toques a la hora de llevar el balón de un lado al otro, un poquito de más velocidad, encarar más y amenazar con el balón. Se están viendo cosas pues un poco diferentes, y lo bueno también es que tenemos margen de mejora para todavía seguir incidiendo en esas cosas. De la resta de la jornada destaca el derbi del juvenil B, que vol continuar liderant la classificació. També estarem molt pendents del cadet A i de l'infantil A masculins. Sort a tots!